Preocupació a les persones catalanes perquè el desconfinament pugui suposar un increment de les morts per sobredosi als centres. Per això el Departament de Justícia i el de Salut han iniciat una campanya entre els interns. Els alerten que el seu cos, després de mesos d'abstinència obligada, no tolera igual la mateixa quantitat de droga. Bé, parlem ara d'un tema tabú, moltes vegades, que és el de la droga a les presons. Amb el confinament, els presos han estat en obligada abstinència durant 3 mesos. Ara els interns poden sortir, els familiars entrar, i en petites quantitats, els estupefaents també. Això augmenta el risc de mort per sobredosi, perquè el cos ja no tolera igual la mateixa quantitat de droga. Doncs bé, Justícia i Salut han iniciat una campanya per evitar les morts. Aquest any ja han mort 4 interns per sobredosi, l'any passat 7. El 33% dels interns de presons catalanes tenen problemes de toxicomanies. És el cas del Francisco. Empecé a pincharme con 16 años, robaba para poder costearme el consumo. Bueno, todo es que llevo 30 años en prisión. Acabat el confinament, la droga il·legal ha tornat a les presons. És un problema pel qual encara no s'ha trobat solució. S'ha d'abordar des de 2 punts de vista, un punt de vista també policial i de col·laboració amb els Mossos d'Esquadra, d'evitar doncs, l'ingrés de droga en els centres penitenciaris, i l'altre punt de vista és precisament oferir programes de tractament per tal de treballar les addiccions dels interns i les internes. Estem intentant mantenir i treballar i potenciar la conducta abstinent dels interns. I sobretot, també donar-los instruccions clares i senzilles de primers auxilis de com poder millor ajudar a aquella persona a poder salvar la vida. Va bien ir a las clases porque nunca puedes decir no porque la prisión siempre hay droga y la vas a encontrar. La idea és sempre no treballar per afavorir un retorn a la comunitat, no només centrat en la reinserció, que és l'objectiu principal, sinó també en prevenir futures recaigudes. També seria fer una anàlisi funcional de la conducta de consum. Por ejemplo, las personas que consumen cocaína, que no compartan lo que son los rulos, ¿vale? Los que consumen hachís, que no compartan el porro, las que usan por la vía, pues que la utilicen solo ella. El missatge és clar. La droga és una ruïna. Una caca. I, de vegades, la mort.